Bona tarda i benvinguts al primer espai d'actualitat que es grava 5 dies abans. Un programa que es realitza al costat d'una llar d'infants. Motiu pel qual ni el Dani ni jo fumem quan estem fent el programa. Ni quan el fem ni mai, que nosaltres no hem fumat mai, Pere. No? Doncs jo em trobo molta gent que pel carrer em para i em diu escolta, el Dani, tu què us fumeu per fer aquests guions? Resum de titulars i comencem. El Dani i el Pere, dos tios que tenen les pilotes d'or, ens parlaran del final de les vacances, de pel·lícules absurdes, de les rebaixes, del canvi de la CNN Plus per un canal de Gran Hermano i, com no, d'esports i del temps. M'és igual si us agrada o no. Ja s'han acabat les festes de Nadal. Dijous passat van fer el que Carod Rovira ha estat somiant durant molt de temps, acomiadar els Reis. Sí, i mira, i precisament ara que diu Reis, no sé si vas veure el gran desplegament que va fer la TDCAM per retransmetre la cavalcada de Reis aquí a Cambrils en rigorosíssim directe, una cavalcada que va comptar amb un gran nombre de professionals, entre els quals estava jo per allí, i tu no, doncs bueno, si no t'ho van dir, em sap greu, és el que hi ha. Però bé, després d'acomiadar ja els Reis, s'han acabat ara sí ja les vacances de Nadal. Així és, ara mirem i fins a l'abril, d'aquí 4 mesos, no tenim cap dia festiu. Sí, això serà més insuportable que una marató de pel·lícules de Nadal a les 3 de la matinada. El que serà realment insuportable serà haver-te de veure cada divendres, sense cap dia de descans. Dani, però no diguis això, tio, que si ho sent la nostra audiència, què dirà? Home, doncs canviaran divendres per dimecres i haver-te per haver-nos i pa'lante. I una manera de fer més passables aquests 3 mesos sense vacances que ens venen per endavant és anar al cine. Això sí, caldrà triar bé el que anem a veure. I això per què ho dius ara? Doncs perquè la NASA ha tret un llistat amb les pel·lícules de ciència-ficció més absurdes de la història. Ah, sí? I què ha guanyat? Espanya va bien? Doncs no. Segons la NASA, la pel·lícula més absurda de ciència-ficció és 2012, una pel·lícula que anuncia el final de la civilització humana tot just per l'any que ve. Ah, sí, doncs bueno, ja els hi val als de la NASA, no? Que fàcil és criticar aquesta pel·lícula. Perquè, clar, si tenen raó, l'any que ve es veurà, no? I diran, doncs teníem raó. En canvi, si no tenen raó, tampoc quedarà ningú per portar-los la contrària. El segon lloc també l'ocupa una pel·lícula que es diu El Nucli, un altre film apocalíptic, en aquest cas indicant que el final de la civilització provocarà un col·lapse al centre de la Terra. Molt bé, la tercera posició és per Armageddon, una pel·lícula que reflexa com la Terra es veu amenaçada per un asteroide que s'hi dirigeix a tota velocitat. Vaja, tot pel·lícules de molt bon rotllo. Sí, i totes sobre el final de la Terra, que és una cosa que facis el que facis sempre serà absurd perquè tothom sabem que la Terra acabarà quan algú aconsegueixi llepar-se un colze. Ah, sí que és veritat que és impossible, no? En aquest rànquing també hi ha altres pel·lícules com Parc Juràssic, Blade Runner, Gattaca, El sexto día, Reacción en cadena i tot tipus de pel·lícules d'aquest estil. És a dir, la meva col·lecció de pel·lícules personal. Sí, és que tu també ets bastant absurd, Bueno, mira quin habla, no? Bueno, jo per lo menos vaig presentar-lo de la cavalcada de Reis, que tu no. I després del Nadal arriben un any més les rebaixes. Uns dies en què comprar es converteix en obsessió i podem veure imatges tan grotesques com aquestes anem a veure ara. Però es pot saber on va tota aquesta gent, així que sembla un ramat, que n'hi ha que cauen per terra, els altres els hi passen per damunt, aquestes senyores grans barallant-se per unes calces, però estirant la roba, però què és això? Tu no hi vas o què? Sí, jo el primer dia ja hi era. I un tio tan famós com tu que surt a la cavalcada de Reis ha d'anar de rebaixes? És cutre, no? No trobes? El veterà canal de notícies CNN, el model a seguir per aquest programa, tanca per donar lloc a un canal de 24 hores de Gran Hermano. Efectivament, els propietaris del canal han dit que han tancat i han pres aquesta decisió per adaptar-se el més fidelment possible als nous cànons culturals de la societat espanyola. Caram, doncs si la CNN tanca i resulta que era el mirall on nosaltres ens veiem reflectits a l'hora de plantejar el model de programa a fer, ara nosaltres no sé si hauríem de posar les nostres barbes a remullar.
Home, nosaltres, com no posem les possibles barbes que tinguem en altres parts de la nostra anatomia, ho veig una mica difícil, Pere. Però el que sí està clar és que si volem seguir gaudint de la nostra fama i el nostre desenfrenat ritme de vida, potser haurem de fer un plantejament. Doncs sí, precisament això és el que hem fet. Hem fet un plantejament i hem mirat de readaptar una mica aquest programa als nous temps. Més o menys la setmana que ve aquest programa serà una cosa així. Dani, tu vols dir que si fem això pujarem l'audiència? Home, no sé, jo crec que no, És que a mi molt no m'està agradant, però tot sigui per tindre més audiència. Jo ja tinc fugots i tot, em sembla. Almenys al YouTube sí que ens miraran, perquè la gent guarrades per internet a buscar... Sí, no sé, jo quasi que podíem deixar córrer, Aquí no em toquis, que em fa pessigar, cabron. Para. Ai, xato! I la setmana que ve, el debate. Temps ara pels esports. Es donen per clausurades les Olimpiades d'hivern de Fartanering. Què dius, tio? Sí, efectivament, un any més s'han tornat a batre rècords en les exigents disciplines de salt de canelons, alçament de galets, 500 metres neula o llançament de torró d'Alacant. Què m'estàs dient? Que no hi havia cap notícia destacable durant aquestes festes? Que hem de fer això o què? Destacable no ho sé, però entre que estava mig empatxat i que el dia de la cavalcada de Reis se'm va girar molta feina, perquè clar, vaig anar, no sé si t'ho he dit, doncs al final, mira, no he tingut temps de buscar res d'esports i dic, fot això que... Bueno, estic veient que hauria d'haver acceptat l'oferta de Gadagània. I tot seguit la informació del temps. És temps de rebaixes. Venga, nena, braga 3 euros, que me la quitan de la mano! I això és tot per avui. Si volen continuar desinformats, escoltin aquesta nit a les 9 al Desinformatiu, al 90.0 de la FM. Nosaltres tornem la setmana que ve, a la mateixa hora, possiblement amb alguna de les notícies més importants de les nostres contrades. Tinguin una bona setmana.